Són una vintena de voluntaris que escolten atentament les darreres instruccions de Sirrio. So it's really easy and quick, probably. L'objectiu és empaparar la ciutat amb imatges impreses de mida real de persones trobades a Google Street View i tornar-les a enganxar al lloc on van ser fotografiades. Això es pot convertir en una denúncia, en una qüestió de privacitat, per exemple, o de gestió de l'espai públic, però també és una qüestió de memòria del temps, com passa el temps a l'era de les xarxes. Sirrio és el primer a col·locar una figura. Ell les anomena fantasmes de carrer i n'ha penjat per tot el món, però aquesta és la primera que enganxa la ciutat. Barcelona è capitale della street art, per cui mi interessava sicuramente essere presente. Solitamente lo faccio di notte, da solo, in giro per la città, e qua ne abbiamo 20 in giro per Barcelona. La majoria són altres artistes amb ganes d'intervenir al carrer. S'ha de vigilar que vagi els peus just a terra. Llavors, una persona s'encarrega de mirar l'altura del terra i l'altra del cap. Participar-hi, l'adrenalina que et provoca, que a veure, que és un barri supertranquil i que ja han buscat les ubicacions ells, i vull dir, t'ho donen bastant mastegat. Un cop penjats, els fantasmes es torna a fotografiar l'espai des del mateix punt que ho va fer Google. L'acció juga amb el temps. Molts fantasmes poden ser enretirats aviat pels serveis de neteja, però per això s'ha escollit aquest barri amb menys façanes d'edificis i més murs. Us ho ha explicat des del Poble Nou, Júlia Marco.